Bé, moltes gràcies al doctor Simó i doctora Otet per la seva introducció. A continuació, sisplau, si pot venir la doctora Rosa Bosch, que ens farà la seva presentació en referència a salut mental infantojuvenil. Gràcies. Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí, també gràcies Salvador per convidar-nos. Quan estàvem preparant aquesta jornada de Cluenda ens va demanar si podíem fer una mica un update, una posada a punt de què és el que està passant actualment amb la salut mental infantojuvenil, perquè és un tema que sí que sentim a parlar molt, però a vegades amb notícies una mica més o menys sensacionalistes, i ens agradaria posar una mica de llum a aquesta foscor. Em sap molt de greu, però jo soc poc artista, no soc com el Toni Coromines i haig de dir que totes les imatges que veureu les ha fet la intel·ligència artificial, però sí que he intentat que cobrissin una mica allò que volia dir. Quan jo vaig començar, ja tinc una certa edat i que vaig començar a estudiar la carrera, jo soc psicòloga al segle passat, haig de dir que la salut mental infantojuvenil quasi bé no se'n parlava. El nombre d'assignatures d'adults o d'infantil era molt diferent, no sé si m'ho sent bé. Ara? Millor? Va. I per exemple recordo molt la doctora Domènech, la Delmira Domènech, que havia d'anar-nos insistint que la depressió infantil existia. És veritat que només fa 2 anys que tenim especialistes en psiquiatria infantojuvenil i tot això potser has desvingut perquè en el moment que va haver-hi la Covid va ser un punt d'inflexió, en aquell moment que va ser una gran crisi per tots nosaltres, on ens vam tancar, on es van remoure moltes coses, es va començar a parlar d'aquest gran augment de les dificultats en salut mental que tenien els infants i sobretot els joves. No sé si recordeu, i sí que és veritat que va ser una època molt dura, que ens va costar molt, que vam perdre molta gent, però també és veritat que ens va donar llum en alguna de les àrees i probablement en aquesta necessitat de girar una mica la vista cap a aquests infants, cap a aquests joves que també estaven patint i que probablement també patien de feia temps, però potser no els hi dedicaven ni l'interès ni els recursos suficients. M'agradaria començar explicant una mica les dades de què teníem amb les enquestes que normalment fa la Generalitat sobre el nostre estat de salut. Totes les dades que jo us presentaré, que us presentarem, són de menors d'edat. Aquesta és una enquesta de salut que es fa tant pels adults com pels menors de 15 anys, on ens pregunten quina és la probabilitat de tenir un problema de salut mental. Fixeu-vos que fins l'any de la Covid, més o menys, sí que es veia potser un increment que no era molt significatiu, però que va esclatar pre-Covid i post-Covid. És a dir, és amb les notícies que veiem als diaris, de l'augment de nens i noies amb problemes d'intents de suïcidi, problemes de conducta alimentària, etc. No va ser un punt de molt trencament que va impactar segur a la salut mental dels joves i els infants. I què ha passat des de llavors? Perquè també tenim dades més actuals que per sort ens indiquen que sí que va haver-hi aquest augment, però les coses estan tornant a la seva normalitat, probablement amb dades molt similars probables abans de la pandèmia. És a dir, sí que és veritat que tenim infants, tenim joves que tenen alguna probabilitat de tenir algun problema de salut mental, però que no són aquelles dades tan exagerades que vam tindre durant la Covid. El que tenim clar és que hi ha al voltant d'un 6% de la població entre 4 i 14 anys que té una probabilitat de patir un problema de salut mental. I en les dades actuals, perquè ara sí que ens centrarem el que tenim ara més actualment, que és l'any 24, mai sabeu com de les dades, sempre anem un any o dos per sota menys del que ens toca, però sí que són dades del 24. Sí que no veiem diferències amb el gènere, entre nois i noies tenint les mateixes dificultats, i sí que veiem és que hi ha una diferència significativa segons la classe social a la que pertanyen. Sempre, ja abans de la Covid, en el moment de la Covid es veia molt clarament, aquestes diferències es van reduir però continuen sent importants. L'aspecte social continua sent una variable que hem de tenir en compte perquè veiem que la diferència entre pertany a una classe menys afavorida a una classe més afavorida diferencia amb més de 3 punts en la probabilitat de tenir un problema de salut mental. I a més, aquells estudiants, aquells nois i noies que tenen pares amb estudis superiors sí que tenen menys probabilitat de tenir aquestes dificultats. Això també s'ha canviat una mica amb l'aspecte Covid, on encara es veia més aquesta diferència, però continua sent una realitat que aquells infants, aquells joves que pertanyen a classes amb menys recursos socials, menys recursos culturals, etc., doncs tenen més probabilitat de patir un problema de salut mental.
I si anem a veure dades, perquè això és una enquesta de salut sobre quina és la probabilitat de tenir, però aquí ja anem amb dades més reals o més ja de trastorns, de nois i noies que acudeixen als centres de salut mental per aquesta patologia, també veiem que, a part d'aquest any que va haver-hi el de la Covid, que va haver-hi aquest augment, doncs estem amb dades molt similars al que teníem pre-Covid, no? Sí que estem atenent a un 7,2% dels nostres infants, aquí ja ens anem a 17 anys, nosaltres en els centres de salut mental infantojuvenil atenem els infants de 6 anys fins als 17 que passen als serveis d'adults. I aquesta proporció del 7,2% és molt superior a la que atenem en adults, és a dir, en la proporció d'adults que atenem en els nostres centres de salut mental és d'un 3%, però en canvi dels infants i dels adolescents és un 7%, és més del doble, no? Per tant, també hem de començar a canviar molt aquesta mirada de tenir més coneixement, de tenir més recursos en aquesta població que som el futur, no? Que són el que haurem de ser. També és veritat que també veiem una proporció més elevada en els casos d'adolescents, perquè veiem que es representen quasi bé una mica més de la meitat dels que veiem en el centre de salut mental. I sí que així com la probabilitat de tenir un problema de salut mental no veiem diferències en quant al gènere, sí que a l'hora d'atendre, sí a l'hora que aquells que arriben sí que veiem una diferència en quant a gènere, i siguen els nois un 60% dels que tenem versus el 38,5%. Hi ha diferents hipòtesis sobre per què veiem més nois que noies i probablement té a veure amb l'augment de la presència de conductes més disruptives, més impulsives, més que són totes aquelles que són més externalitzants, que sabeu que en psicopatologia infantil parlem de coses que ens afecten cap a dins o coses que afecten cap a fora, i probablement amb els infants sempre és més fàcil veure allò que afecta cap a fora perquè ells tampoc tenen la capacitat potser d'expressar aquest patiment. Però fixeu-vos que estem atenent aquest 7%, dades claus que és superior a tenir en compte a la proporció dels adults que estem veient. I si ens fixem en què veiem en el centre de salut mental, en els CESMICs de la nostra àrea, aquestes també són dades, aquestes no arriben al 24, no la vaig estar intentant buscar a veure si les tenia més actualitzades, però vaig ser incapaç, i em volia centrar aquí, veieu, en verd és el que hi ha més, encara que el verd nosaltres ens indica sempre una qüestió més positiva, en aquest cas, en aquesta imatge va diferent, no? Quan més elevada és la proporció, més és en verd, i veiem que l'any 2020, post-Covid, en Covid, és quan més patologia vam veure, i veiem que ara estem normalitzats. Però a mi m'agradaria parar atenció en un dels trastorns. Amb infantil i juvenil podem parlar de moltes coses, però teníem 20 minuts, 25 minuts, i ens volíem centrar en aquesta categoria de trastorns que tant ens sentim a parlar, que tant ens sentim quan anem a les escoles, quan els pares dels companys dels nostres fills ens parlen, que són tot allò que té a veure amb els trastorns del neurodesenvolupament, que sabreu, és un conjunt de trastorns que s'inicien a la infància, s'inicien al moment que aquests serveis s'estan neurodesenvolupant, i que entre els més reconeguts tenim, per exemple, el TDAH o l'autisme. Fixeu-vos, és molt significativa aquesta dada, fixeu-vos que el tant per cent de visites en els CESMICs per aquest tipus de trastorn, per aquesta tipologia, quasi bé no ha variat, a excepció de l'any de la Covid, que va pujar una mica, però estem amb un 7,5% exactament igual que el 2018. I quan si a nosaltres ens haguéssim preguntat si ara hi ha més TDAH o hi ha més autisme, doncs tots haguéssim dit que segur que sí, perquè ara en coneixem molts més casos. Però les dades, les nostres dades catalanes, almenys fins a l'any 2022, encara no sabrem què passa fins a aquest any, és que estem veient la mateixa prevalència de trastorns del neurodesenvolupament. Però les notícies diuen una cosa molt diferent, diuen totes aquestes coses, em vaig ficar aquí algunes, com aquella del diari El Nou d'aquí a Osona, que havia atès molts més infants amb diagnòstic d'autisme, o la Rosalia explicant coses del TDAH, o inclús aquesta que em va sorprendre molt, que diu els ingressos d'adolescents amb TDAH es disparen en 2 dècades. És una informació totalment sesgada, perquè no conec a cap infant amb TDAH que se l'ingressi en un hospital. En tot cas, si un infant amb TDAH fa una conducta autolesiva que podrà estar relacionada amb el TDAH, però no faria mai aquest titular, doncs això és una mica el que surt a les notícies. És a dir, però a més, si teniu Instagram o TikTok, els que sou més joves, veureu que constantment, o almenys el meu algoritme ja està preparat perquè em surti constantment coses que tenen a veure amb el TDAH, amb l'autisme, amb la causa de l'epidèmia de l'autisme, inclús es fan festes
revelació, sabeu com allò del gènere, però del diagnòstic que tinc, a veure si tinc un TDAH o tinc un autisme. Què fa amb tot això? Això fa que surti en el nostre col·loqui, en el nostre dia a dia, que aquests trastorns estan sent cada vegada més diagnosticats, que cada vegada s'estan tractant i que a vegades tenim molta més casuística. Llavors, davant d'això, que sí que és veritat que t'ho van dient, que les escoles també t'ho diuen i que ho veus, vam decidir fer una cerca bibliogràfica, és a dir, què diu la ciència, què diu el que està publicat, que és el que normalment ens fa tenir el coneixement científic, no? És a dir, perquè a vegades si només parlem d'un entorn on hi ha molta casuística pel que sigui o poca casuística, poder no tenim la fotografia exacta de tot el que passa. Llavors vam decidir, fem una cerca bibliogràfica, mirem aquests últims 5-10 anys si hi ha hagut un augment d'aquestes prevalències i m'he centrat en TEA, el trastorn de l'espectre de l'autisme i TDAH. Què passa amb el TEA? Doncs primer que diuen que sí que hi ha una diferència segons l'estudi o segons la regió que tu mires, però que al final la prevalència al voltant està del 0,7%, que és la mateixa prevalència que estem tractant de fa molt de temps. És a dir, sí que és veritat que diuen que pot haver-hi algun augment en alguna zona determinada, però els grans estudis fins a aquest any 22, vaig fer cerca fins al 25, de tot el que hi ha publicat fins al 25, que després també us explicaré que les dades són fins al 22. I el que sí que veuen és que el que veiem és que aquesta prevalença va al voltant del 0,72, però que sí que s'ha vist un increment en situacions o en països amb un nivell socioeconòmic més alt. I és alguna dada que sempre es va relacionant a diferència d'altres trastorns, amb el trastorn de l'espectre de l'autisme, sempre veiem aquesta relació amb els ingressos més alts. Què passa? Doncs que quan mirem aquestes dades que són més de càrrega de la patologia, la càrrega, l'impacte econòmic, l'impacte que té les famílies, veiem que la prevalència o aquest impacte d'aquest trastorn es manté estable entre l'any 99 i 2019. I en l'únic lloc que hi ha una mica d'increment és aquests que tenen el nivell socioeconòmic més alt, com per exemple Austràlia, que han passat a una prevalència del 4,36%, o per exemple aquest increment, clar, aquest increment del 787 és una brutalitat. Si només un de nosaltres llegeix això, pensa què ha passat, estem tenint un problema o estem tenint una epidèmia. Però llavors, quan anem mirant exactament què és el que diu és que el que estem fent és els deures, que abans no els fèiem, i sobretot els estem fent amb les dones i amb els adults, que probablement fins al moment els havíem deixat una mica desprotegits o sense la possibilitat de tindre aquest diagnòstic, i ara ho estem fent. Per tant, val la pena tenir aquestes dades generals i quedar-nos amb la idea que no hi ha molt de canvi amb aquesta prevalència, i que sí que el que ha incrementat és la detecció de les formes lleus, sobretot, que és el que ha augmentat, i que el que és el TEA moderat o greu ha variat bastant poquet. Què ha passat amb el TDAH? Doncs amb el TDAH ha passat que segons les dades veuen o una estabilitat o un lleu descens. Jo crec que amb el TDAH o amb l'autisme ara està sortint el que va passar amb el TDAH fa uns anys, que va ser també el gran boom del TDAH i van començar a sortir TDAH, semblava, per sota les pedres, i ara és el que està passant una mica amb el TEA. I realment el que ens diuen aquestes dades, aquests estudis, aquests metaanàlisis, és que sí que és veritat que hi ha una gran variabilitat, però més aviat hi ha un increment a la baixa. I una altra vegada, amb aquest estudi de quin és l'impacte a nivell del deteriorament a les famílies, l'impacte més econòmic, veiem que hi ha aquest percentatge menor, de menys del 0,08%, i una altra vegada més en aquests entorns amb nivell socioeconòmic més alts. Si també mirem, depenent de quin sistema sanitari, veiem que augmenta la prevalència, i això ens passa perquè hem tornat a incorporar en els nostres estudis. Sabeu que els estudis, quan començàvem a estudiàvem un tipus de població, que era l'home blanc de determinada edat, després vam incorporar les dones, després hem començat diferents ètnies, i ara, per exemple, quan enviem un article a revisió amb una revista que té unes bones qualitats, el primer que ens demanen és que hi hagi disparitat a la nostra mostra. No pot ser un tipus de mostra que no representi a la realitat de la nostra situació. I, per exemple, clar, aquí el que s'ha fet és que hem incrementat amb nenes,
amb persones d'altres ètnies i sobretot això es veu molt clar amb les enquestes dels Estats Units que va haver-hi, i si trobeu algun article, el que és el títol de l'article és que hi ha un increment de TDAH amb, per exemple, dones d'origen afroamericà. I això és perquè fins ara no havien accedit als sistemes de salut i en aquests últims anys estan accedint. Val? El que sí que ha augmentat una mica, i també ho deia el Salvador amb aquest consum de psicofàrmacs, és el que hi ha el tractament farmacològic d'aquests nois i aquestes noies, que hi ha una petita variació amb l'inici d'aquests tractaments psiquiàtrics. Què trobem al final, resumint, amb aquestes diferències i controvèrsies que trobem tant amb TEA com TDAH? En continuem tenint més a la consulta els nens que les nenes, també hi ha aquest augment relatiu amb dones amb aquests últims articles, però continua vivint aquesta diferència, 3-4 versus 1 amb TEA i aproximadament també amb TDAH. Veiem que el TEA es concentra molt a la primera infància i és precoç, i el TDAH sobretot més a l'etapa escolar i fins a l'adolescència, perquè probablement els símptomes de TDAH, quan tenen una major repercussió clínica o repercussió funcional, és a l'escolaritat. Actualment hem incorporat tots aquests grups que estaven identificats, però això no fa que augmenti la prevalència, sinó que estem fent les coses adequadament i estem incorporant moltes persones a aquest sistema de salut i aquesta opció de fer aquest diagnòstic. També és clar que quan hi ha diferències en els estudis és per la metodologia. Si tu els preguntes si han tingut alguna vegada un diagnòstic de TDAH, la prevalència és molt més alta que si tens un diagnòstic clar fet amb entrevista clínica, etc. Actualment varia una mica, i la conclusió és que no hi ha, respecte a la incidència real, no hi ha aquest augment global ni del TDAH ni del TEA, sinó que hi ha un augment dels canvis en la detecció i en el diagnòstic. Això és molt important. Si nosaltres canviem els criteris de diagnòstic, canviarem la prevalència. Si nosaltres abans amb el DSM-4 podíem fer diagnòstics de TDAH només fins amb presència de símptomes abans dels 7 anys i ara els podem fer amb el DSM-5 abans dels 15, augmentarem la prevalència. I també si podem ampliar l'espectre a no només la presència de trastorns respecte de l'autisme de gravetat, sinó aquestes formes lleus, canviarem. També hi ha una part molt important, és que tenim més consciència a nivell clínic, a nivell educatiu, a nivell familiar, perquè tenim molta més informació de tota aquesta simptomatologia, de tots aquests trastorns i d'aquest impacte. Per tant, al estar més al cas d'allò que estem buscant, doncs també tindrem aquesta presència major de diagnòstic. També estem fent sistemes de vigilància més intensiva. Aquella dada del nou d'aquí a Osona, de Vic, sobre la prevalència d'aquests trastorns de l'espectre de l'autisme és perquè s'havia incorporat un projecte específic de cribatge. És a dir, si tu fas el cribatge i tu vas a buscar, trobes, si no ho busques, no ho trobes tant o només trobes allò que és més greu. I hem de tindre una cosa clar, que la nostra societat, la nostra manera de viure, el que fem ara en el dia a dia, fa que desplacem el nostre interès, la nostra atenció cap als casos més lleus. Per tant, augmentarem aquesta sensació que hi ha trastorns perquè ara estem parlant d'un ventall molt més gran de simptomatologia. Però aquestes dades són fins al 22, fins al 23, encara hem de saber què passarà, perquè tot i que els articles estan publicats aquí, sí que és veritat que ens acabem 21, 22, ens queda fins al 2030. Tenim la generació de cristall, que és la Z, que en res ja són adolescents i en res seran adults. La generació alfa, que és la del 2015, hem de veure, perquè segurament la consciència encara ha canviat més, encara tenim el que els demanem a aquesta canalla, el que ells estan disposats a fer, a afrontar, és molt diferent a nosaltres, que som els boomers, que som la X, els boomers són més antics. És a dir, per tant, ens hem de preparar, perquè nosaltres, quan atenem la salut mental, sí que tenim molt clar que hi ha molts aspectes que hem de tenir en compte. I això és com un tetris, un trencaclosques, que hem de veure que amb aquesta simptomatologia infantil, amb aquesta vulnerabilitat d'un infant, d'un jove, de patir un trastorn mental, hi ha moltes cosetes que hem de tindre en compte. També hem de començar a incorporar en els nostres estudis, no en el nostre dia a dia clínic, però sí en allò que ens pot explicar què els hi passarà a aquestes generacions, tot el que té a veure amb els factors mediambientals. Ja estem començant a publicar articles on te diu quin és l'impacte de la contaminació, dels metalls pesants, que jo cada dia quan vaig a treballar a Manresa i tinc mitja hora de cotxe i cada dia diuen ara espero que no hi hagi ningú d'aquesta ciutat,
però bueno, també els avisaré, avisen de la contaminació de partícules fines en l'aire, i no sé per què cada dia surt com la pitjor ciutat amb més partícules, Manlleu. Jo penso, bueno, alguna cosa hauríem de començar a fer aquí que surt, no sé si sóc... I estem començant a veure aquest tipus de variables que es comencen a veure amb sintomatologies. I també del canvi climàtic. També al TAIA vam fer una gran jornada sobre com el canvi climàtic estarà afectant i ens afectarà en els propers anys. Per tant, hem d'estar preparats, hem de fer recerca amb aquestes variables. També tot el que té a veure amb les pantalles. La nostra capacitat d'atencionar, la nostra capacitat d'esperar, de tindre aquesta... de voler les coses de forma immediata, no té res a veure quan t'informes amb unes notícies que duren 30 minuts, amb un TikTok que dura 30 segons. Per tant, són variables que hem de tindre en compte, com també tots aquests factors més prenatals, que passa abans de l'embaràs, durant l'embaràs, just post a l'embaràs. Són coses que ja es coneixen, que es van estudiant, però és el que hi hem d'anar-hi a fer. Tot el que té a veure amb l'estrès crònic, amb la part social, és molt important que ho tinguem en compte. Recordeu, totes les dades que he anat dient, quan un és en una situació desfavorida a nivell social, a nivell cultural, té més probabilitat de patir problemes de salut mental, i aquesta és la que ens toca viure ara, aquests entorns d'alta demanda, no? És a dir, probablement abans érem més tolerants amb algun tipus de patologia i ara ho som una mica menys, però també va passar quan jo era petita amb els de fa 50 anys, i així és la nostra evolució. La nostra evolució és que com a societat, com a col·lectiu anem canviant, i la salut mental dependrà en cada moment des del que jo necessitem. Però el que hem de tenir clar és que hem de tenir totes aquestes peces del Tetris, però hem d'entendre que aquesta vulnerabilitat genètica, aquesta part ambiental, context psicosocial, ha de veure's tot en conjunt, però que cap d'aquestes situacions creen un trastorn, però sí que el poden modular. Modula tant l'expressió clínica, és a dir, què és el que esperem, modula l'edat de la detecció, perquè cada vegada avancem amb aquestes deteccions, per tant veiem altres dificultats, i sobretot amb aquests contextes més socials diferencials, amb aquestes noves generacions, també augmentarà la gravetat funcional, coses que probablement abans no ens semblaven de gravetat, ara ens ho sembla. Llavors, si utilitzem aquest model que integra totes les variables, estarem molt d'acord amb aquestes prevalències globals estables d'impacte de salut, i hem de tindre molt clar que augmenten aquests casos lleus i com els hem d'atendre. Probablement potser no en entorns tan hospitalaris, però sí que els hem de donar sortida per no fer que se'ns cronifiquin. De forma molt clar, volia fer un exemple d'aquesta manera de treballar de forma integradora en diferents aspectes, que és el que tenim a veure amb aquests drets dels infants, que tot i que us he començat la presentació dient que jo m'havia format en un entorn molt de salut mental d'adults i encara continua havent, pensem que els drets són els que tenen, els infants són els que tenen el dret de ser ben atesos, i sobretot ben atesos en el seu context. És una cosa que tenim molt clar, que es té molt clar des d'aquests últims anys que s'ha fet un canvi en el paradigma de la salut mental, perquè els hem d'entendre de forma integral, però sempre en el seu àmbit on es desenvolupen, en el seu context, la seva família, el seu sistema de lleure, el seu sistema educatiu. Per això aquest és el model que està fet del Pla de Direccions de Salut Mental i Addiccions, des d'on es va fer un canvi de paradigma, que sí que és veritat que hi ha tota la part d'adults, però ens hem de quedar en aquell model preventiu. I la prevenció de la salut mental dels adults, del que som nosaltres, passa amb les fases inicials de tots els trastorns mentals, per descomptar, però sobretot passa a poder abordar de forma clara i de forma molt correcta tot el que té a veure amb els nens, els adolescents i joves. Això és la prevenció de la salut mental del nostre futur, perquè ho hem de fer-ho, i ho hem de fer-ho amb aquest model comunitari de salut mental. I amb això, aquesta és la manera com ara tractem els trastorns de salut mental. Hem fet ha fet la Generalitat aquest model esglaonat d'atenció en salut mental, on hem d'anar des d'aquesta població general, on hem de millorar aquest benestar emocional, perquè si millorem això, disminuirem el trastorn mental lleu, etc. I en cada un d'aquests entorns, jo no m'estendré, segurament ja m'he passat del temps,
no m'estendré a explicar-vos, això és el que hi ha, però en cada un d'aquest nivell de complexitat hi ha un dispositiu, un grup de persones de diferents entorns, l'entorn educatiu, l'entorn social o l'entorn més clínic que pot atendre'ls, i si ho fem d'aquesta manera doncs probablement tindrem aquesta prevenció de les dificultats en salut mental. Aquest és el pla que us volíem presentar molt breument, és un pla que es va fer des de la Generalitat ja fa uns anys, 2-3 anys, s'està treballant en ell, encara no està desenvolupat, s'està treballant, que és per, com fica aquí, prevenir, detectar, acompanyar i atendre a tots aquells infants i joves que tenen un trastorn del neurodesenvolupament a tot Catalunya. Tenia un objectiu molt clar, que és millorar la salut i la qualitat de vida, fixeu-hi, quan el que volem al final és que aquests nois, aquestes noies, aquests joves tinguin una millor qualitat de vida i fent-ho de la manera que nosaltres sabem, que és ajudar-lo en aquestes competències, en el seu desenvolupament, etc. Per tant, aquest pla, que és un pla en el que es treballa i que en els propers anys volem veure a veure si funciona, el que pretén és passar d'una situació d'infradiagnòstic a una situació de detecció precoç i a nivell poblacional, és a dir, que no se'ns escapi ningú, i d'una atenció sanitària, social i educativa fragmentada, que és una mica el que trobàvem fins ara, a fer una atenció integral i comunitària. I aquí és el que crec que són les paraules més claus que hem de tindre, on ens hem de quedar una mica després d'aquesta xerrada. Qualsevol actuació que puguem fer amb infants, amb joves, amb adolescents, ha de ser integrada en tots els aspectes i a la comunitat, en el lloc on ells es desenvolupen, no? I a més, utilitzant sempre les bones pràctiques tant del que tenim en literatura com amb el que estem treballant. Acabo amb aquí, li vaig demanar a la IA que em fes la imatge que representés, no sé si que representés els infants, els joves al centre, són el nostre objecte d'atenció i nosaltres hem d'estar tot al voltant, ha d'incloure tant l'aspecte de salut com l'aspecte social, com l'aspecte educatiu, perquè si no treballem d'aquesta forma integrada, doncs realment ens costarà molt més arribar cap allà, arribar a allò que volem arribar. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció.